És d'un poeta molt bo, fa anys que va morir, era un amic, i era en Joan Brau. I es diu Catalunya amb lletres d'or. Posa-la sempre. Baixeta. Jo no tinc cap més accent que aquell que em donà la mare, que com campana d'argent m'obrí tot el firmament, el seu to de veu tan clara. Jo no tinc cap més bressol voltant la llar estimada i l'ombrívol bosquerol que el cant d'algun rossinyol i la pau de l'estelada. Jo no tinc cap més anhel que vetllar la meva terra com si fos un tros de cel i ésser-li en pau tan fidel com en cas d'un crit de guerra. Jo no tinc cap altre amor que aquell terròs d'on soc fill que m'infon tot el valor per defensar el seu honor quan s'atansa algun perill. Perquè tinc viva memòria que molts dels abans passats que Déu avui té a la glòria amb sang marcaren la història injustament condemnats. Perquè són patents encara greuges que ens estan colpint, que ens enrajolen la cara per no haver expulsat la tara que tants anys estem patint. Perquè és viu aquell tresor que més no es pot estimar, Catalunya amb lletres d'or, que vaig aprendre de cor abans de saber parlar. I honestament podem dir que Catalunya es desperta.